la poteta per davant de la porta. No, jo parlo tonto. La nostra mare té la poteta blanca com la neu i no negra com el carbó. No t'obrim. Però que espavilats estan les cabretes en el segle XXI! Valentes cabretes! Què faré? No és l'hora de menjar-me-la! La veritat és que és molt negra la papa. Ja ho tinc, allà vaig.